El que em preocupa molt de la desinformació és que d'aquí uns anys, com que la tecnologia va avançant, arribarà un punt on no sabrem distingir del que és mentida i realitat. Cada cop estem absorbint més desinformació i em preocupa el fet que al final ja no sabrem què és cert ni què és fals. La desinformació es combat amb el coneixement, informant-se de les coses. A la sessió d'avui he pres diferents tècniques, si m'hagués de cada una em quedo amb la de Pantera per saber distingir les notícies falses i les certes. També hem entès una mica la diferència entre els diferents termes de fake news, desinformació. Li demano que sobretot doni molta informació sobre les coses importants perquè així sigui més difícil enganyar la població. Bé, jo com a ciutadà d'un país membre de la Unió Europea, el que li podria demanar al Parlament Europeu és que penalitzés sobretot aquestes persones que produeixen notícies falses o que ens desinformen. Crec que estaria bé penalitzar-les perquè el pròxim s'ho pensés 2 cops i a més també seguir treballant amb el desenvolupament de diferents eines, webs, algoritmes que ens poguessin ajudar a tota la ciutadania i població a detectar la desinformació.